Así es como nace nuestra cocina, de la variedad y riqueza de nuestros productos, del esfuerzo de campesinos y pescadores, de la tradición y el compromiso con nuestro legado y nuestro futuro. Después de algunos viajes a este país, mi hermano Albert me insistía en un dato sorprendente. Más de 80.000 jóvenes estudian cocina. La pasión de estos muchachos por la gastronomía puede transformar el país. En el Perú, la cocina es ya un arma social cargada de futuro. ¿Listo? Vamos a ver qué pasa en este país. Como yo desde pequeña he estado tan ligada a la cocina, yo ya estaba acostumbrada a ese tipo de vida, ya estaba acostumbrada a ver a mi abuelita cocinar, lo mío es la cocina. Este es un gran paso para mi objetivo, que es ser líder, que es ser uno de los cabezas de la cocina peruana. Para mí la cocina significa mucho porque me hace que me sienta más libre. Los chicos, lo que es increíble es que quieren ser tanto cocineros que más, como futbolistas. Tuve ese ímpetu, esas ganas, es distinto yo creo yo al fútbol, pero después me di cuenta que fue más que el fútbol. Y sí, fue mi más grande pasión. My excitement about young students entering into the field of cooking is probably the most exciting story happening today. El poder de la cocina finalmente es utilizado no solamente para alegrar a la gente que come, sino sobre todo para transformarle la vida a las personas que están alrededor. And food is a way to bring people together, and I think that's very important. Acá tú tienes la historia del Perú. La riqueza de frutas que hay en Perú es un nuevo mundo, ¿no? Es un poco como, yo creo que lo más parecido al paraíso, ¿no? En la Amazonía hay una despensa por descubrir. Perú, la cocina peruana no tiene límites. Este es el Perú. La simpleza de su preparación, la frescura del producto. Yo creo que este fenómeno de Perú, como te he dicho, no va a ser tan fácil de replicar. Tenemos que ver el pasado, pero también es importante creer en el futuro. Bon dia a tothom, gràcies per estar aquí. Bueno, farem primer una petita presentació general així del Perú i després parlarem de la part macroeconòmica per entendre per què Perú està com està avui en dia. I també farem una descripció dels sectors més interessants a la segona part. Val. Bueno, com a idioma oficial, el Perú té el castellà, però s'ha notat també que el quechua i l'aimara són idiomes oficials. Això ja ens dona una noció de la diversitat que té aquest país. Una gran diversitat cultural i geogràfica que fan la seva característica. Una superfície de 1.285.000 quilòmetres quadrats. Per dir-vos, per exemple, sol la regió de Loreto, que veiem allà, que és la part de l'Amazones, és com dues vegades Catalunya, tota Catalunya. La capital és Lima, que està al centre del país. Ara en un altre mapa ho veurem millor. El PIB és gairebé 200 milions de dòlars i un PIB de 10.200.000 dòlars per habitant, en PPA. És un PIB similar al de Colòmbia
una mica menys del de Brasil, Argentina i Xile, però és un PIB que està per càpita que està en creixement. Ara, en aquest mapa, podem veure amb els colors, els diferents colors, la gran diferència geogràfica que hi ha al Perú. Tenim la part verda, que és la part amazònica, és el 60% de tot el territori i és la menys poblada. Tot aquest vessant de los Andes és Amazones. La part central és tot muntanya, amb grans dificultats per a les infraestructures, per exemple, amb molts pobles rurals aïllats, i la majoria de la població està a la costa. Tota aquesta costa que veiem de nord, des de la frontera amb l'Equador fins a la frontera amb Xile, on tenim la major quantitat de població, que és una àrea desèrtica. És tot un desert que ara s'està desenvolupant molt per els agronegocis amb el rec artificial. Veiem, bueno, Lima, que és la capital, que és gairebé una tercera part de tota la població, és un país molt centralitzat, tots els negocis pràcticament passen per Lima, i altres ciutats, les segones ciutats, són Trujillo i Arequipa, i Chiclayo és la tercera. De la part de les muntanyes, la més important és el Cusco, i també, bueno, la zona de Cajamarca, més al nord. Bueno, parlarem ara de la part de la solidesa macroeconòmica i per què aquest clima favorable d'inversions que hi ha al Perú. També parlarem dels TLCs, el Tractat de Lliure Comerç, que hi ha al Perú, i després una descripció de sectors més dinàmics. Aquesta diapositiva, per més que és fins al 2010, és molt interessant per veure la xifra del creixement acumulat que té Perú. El 73%, que és el PIB acumulat de la primera dècada del segle XXI, el més elevat de tota Sud-amèrica. No de tota Amèrica Llatina, perquè tenim allà una mica més elevat, un pelín Panamà, però sí de Sud-amèrica i, bueno, i lluny davant de l'Argentina, Colòmbia, Equador i Brasil. Dèiem que va créixer molt fora les últimes dècades, però s'ha d'entendre que aquest creixement, o sigui, arriba després d'una època molt dolenta per l'economia peruana. La dècada dels anys 80, que és coneguda a tota Amèrica Llatina com la dècada perduda, va implicar una baixa de menys 1 al PIB en tota una dècada. Va ser una època molt dura, va ser la tornada a la democràcia, però amb un descontrol de hiperinflació al final del govern, el primer govern d'Alan García. La dècada del 90 va tenir un creixement estable de 3.9, però amb molts problemes econòmics també, amb moltes reformes liberals que van crear moltes dificultats a nivell social al país. I ara, des de Toledo, el segon govern d'Alan García, i ara amb l'Ollanta Humala, estem amb aquest creixement constant des de fa 14 anys ja. Podem veure l'evolució del PIB, com ha evolucionat, i veiem una baixada molt forta el 2009, que és per la crisi internacional, i com es va reprendre el país el 2010. També les perspectives són molt bones, pel que és el 2013-2015 s'estima, s'avalua que el Perú serà el país que creixerà més a la regió, amb un 6%, i que si continua amb aquesta línia estarà passant el PIB de Latinoamèrica, la mitjana, i també la mitjana del món cap al 2018. La inversió privada va ser molt important en aquest creixement. Mireu la baixada del 2009 i com es recupera després a partir del 2011. I, o sigui, això és una demostració de la confiança que hi ha en el sector privat, en les noves regles econòmiques que es van imposar al Perú.
també és molt atractiu per l'inversió estrangera, és un dels països que més inversió estrangera rep per habitant. Aquí mirem el flux d'inversió estrangera com puja del 2002 al 2012 i com percentatge del PIB és segon després de Xile, Xile que és el model, no? Perú està continuant, Perú i Colòmbia, els països del Pacífic, excepte Ecuador, estan continuant el model de creixement xilè. A més de tot això, tenim una demanda interna que està creixent moltíssim. I aquesta és una notícia nova perquè al Perú els centres de consum eren molt limitats a algunes àrees urbanes de Lima i d'algunes ciutats i la resta estava com aïllat, molt aïllat del que és el consum. 13% al 2010, 7% al 2011 i 7,4% de percentatge de la demanda interna. Una pujada molt forta de l'importació de vehicles, això ens dona la idea del moviment que hi ha al país, de 10 vegades del 2000 al 2012 i de domèstic, d'electrodomèstic, de 4 vegades més del 2003 al 2012. No hi ha res millor que un mapa per entendre aquesta situació. Mirem el 2000 el mapa del retail al Perú, com estava tot concentrat a Lima, i ara el 2010, bueno, encara més tres anys després, veiem com el retail s'ha distribuït per tot el país. O sigui, vol dir que s'han afegit al consum moltes àrees socials que abans no consumien. La majoria del retail són empreses xilenes que s'han instal·lat en el país i que van fer un desenvolupament molt fort els últims anys. Aquí tenim una dada molt interessant, que és la piràmide socioeconòmica del Perú. Aquí podem veure que la base és molt que està un sou de 213 dòlars mensuals, és molt gran, 41% de les cases. Tenim sol un 29% que és classe mitjana i que és la part dalt d'aquesta piràmide, però en les enquestes és interessant que sembla que més d'un 50% de la població peruana es considera classe mitjana, per més que no sigui, per més que sigui aquí a la part dels 340 dòlars, però això vol dir que hi ha un optimisme i hi ha una tendència al consum i una confiança a la situació econòmica que esperen evolucionar i millorar. Tot això es complementa amb un intercanvi dinàmic al sector exterior. El Perú té una balança, un superàvit a la balança comercial, o sigui, exporta més del que importa. Això és molt bo per les reserves del país. I tenim els últims 10 anys, per exemple, un 6% de creixement, 6 vegades de creixement de tot el que és la mineria, els commodities, que és la majoria de les exportacions peruanes. Gairebé el 55%, 56% de les exportacions són de la mineria, encara. Depèn de la mineria, l'economia peruana és com la locomotora. Però també hi ha una puja molt forta de les exportacions no tradicionals, com els químics, el tèxtil, que va pujar per 5 vegades. També és interessant veure la diversificació dels mercats de Perú i això és interessant per tots els països de Llatinoamèrica, com veiem com entra un jugador important com és la Xina, amb un 17% al 2012, que al 2002 com país ni figurava, estava dintre del que és tota l'Àsia de l'11%. I avui en dia, bueno, s'ha distribuït entre Xina, els països veïns de Latinoamèrica, la zona de l'euro d'Europa i els Estats Units. Ara, bueno, vam dir que a la dècada del 80 va tenir una inflació molt traumàtica de més del 1000% i avui en dia la inflació peruana és de les més baixes, està molt controlada i saben que l'han de controlar
perquè no tornin a passar les coses del passat. Per exemple, estem a l'IPC a nivell de Sud-amèrica al 2%, que és més baix que Xile o Colòmbia. I també una situació de deute pública, que és una variable molt important a Amèrica Latina, molt baixa, el 21% del PIB, el deute públic correspon a un 21% del PIB, que és un dels més baixos del món, no sol de Sud-amèrica. Tot això amb reserves internacionals que pugen contínuament i que donen solidesa a la moneda local. Tots aquests factors van donar a Perú una bona qualificació als investment grades. Standard & Poor's li dona 3B, Fitch 3B també i Moody's BAA2, que a nivell regional tenim Xile, Mèxic i Perú, que està per davant de Brasil i tot. I la tendència és a millorar, o sigui, com destinacions prioritàries d'inversió estrangera, segons la UNCTAD, Brasil va caure un lloc, Xile es manté al mateix lloc i Perú va millorar 5 llocs. O sigui, la tendència és positiva. Ara, aquí mirem, per exemple, dades del Doing Business, que posa Perú al segon lloc, l'Investment Grade aquí al segon lloc, i una dada important aquí que no s'ha de deixar de pensar és que Perú té una assignatura pendent molt forta a la part social, i aquí veiem com està molt mal classificat el desenvolupament humà. Estem al lloc 14. I és un dels reptes més importants de l'actual govern, o sigui que tot aquest creixement passi a una millora social. Això també comporta moltes oportunitats per a les empreses, perquè s'han de fer estructures, s'han de millorar vivendes, s'han de fer moltes tasques, l'educació, la salut són prioritàries per a aquest govern, i això l'hem de tenir en compte per identificar les oportunitats. Ara passem a la part del clima favorable per a les inversions. Perú té una estructura arancelària molt baixa, o sigui, el 56% dels productes tenen aranzel zero, un 33% estan al 6% i 10% que estan a 11%. Sí? La mitjana de l'aranzel és de 3.2, que és molt baixet. Bueno, aquí els rànquings em posen una altra vegada el Doing Business al segon lloc, després de Xile, millor que Colòmbia, Uruguai i Paraguai, i també el Forbes Magazine, que el posa al segon lloc. Aquí en aquest mapa veiem quals són els socis comercials i els tractats de lliure comerç que ha signat Perú. Perú té acords amb l'APEC, amb tota la regió de l'Àsia, que és un soci molt important, hi ha moltes inversions xineses, sobretot a la mineria. També amb el NAFTA, on Canadà és un soci important també per la mineria. I s'acaba de signar l'acord amb la Unió Europea, que això és una oportunitat pels productes peruans cap allà i per nosaltres cap a Perú, per més que ja els arancels eren molt baixets. Ara passem a la part de sectors, d'una breu descripció dels sectors més importants, més dinàmics del Perú. Això vol dir que hem de pensar que si teníem algun producte que té a veure amb aquests sectors, sí que tindrem alguna oportunitat interessant. Comencem per l'agrobusiness. Perú, bueno, tota aquesta part que hem vist al mapa, que és desert, ara s'està irrigant i hi ha moltíssima producció de canya de sucre, d'espàrrecs, d'olives, carxofes, uva, aguacate,
en tota aquesta àrea, que té una insolació molt bona i reben, per exemple, el cas d'Espàrrec, no, no sé quants són aquí les produccions, però és com el doble de produccions que poden tenir allà al Perú. Tenen el avantatge del canvi de la contraestació, que arriben als mercats del nord quan aquí no, no, no hi ha producció d'aquests productes, i són més de 100.000 hectàrees que estan dedicades a l'agrobusiness. I hi ha el doble projectat en noves àrees desèrtiques que es faran, que es portarà l'aigua per fer plantacions. Exportacions per 4.000 milions de dòlars de productes frescos, i també és molt interessant la part de productes orgànics, com la quinoa o la chia, la recuperació de producte de cereals ancestrals del Perú, que són orgànics i que s'està exportant molt. Bueno, l'agrobusiness està pujant, la tendència és a la puja. L'any passat va haver un problema climàtic i va baixar una mica, però la tendència sempre és a l'alça. El primer mercat d'aquest sector és als Estats Units i també Europa. Europa compra molta fruita peruana i alguna cosa als països de la regió. El sector de la pesca, o sigui, tenim 3.000 quilòmetres de litoral, això en un mar molt ric, amb la corrent del Hudson, que permet que hi hagi una diversitat ictícola molt important al Perú. És el primer exportador mundial de farines de peix i d'oli de peix, i exporta productes a més de 100 països al món. Sí? Aquí veiem els socis principals, estan a l'Àsia, Xina, Japó, Taiwan i Europa. També amb una tendència a l'alça. El sector tèxtil és molt important, molt reconegut per la qualitat del cotó, el cotó Pima. També és el primer productor mundial de fibres de camèlids, com són l'alpaca i la vicunya. I també és un gran centre amb una llarga tradició, amb una mà d'obra especialitzada molt bona. Aquí hi ha, no sé, Inditex, Tommy Hilfiger, Lacoste, marques com aquestes que produeixen allà directament. Aquí veiem com a l'exportació la majoria és amb confecció i una petita part que és el tèxtil sol. I als mercats, el mercat de la regió més important és Venezuela, i els Estats Units també és molt important, i sobretot altres països de la regió. La mineria, sense dubte, el motor de l'economia peruana. És un país polimetàl·lic, és el segon en reserves mundials de coure, el tercer de zinc i el primer en plata. Què podem dir? El 56% de les exportacions del país són d'aquest sector. Hi ha reserves enormes, hi ha el 13% del territori es pot dedicar a la mineria i sol 1% és explotat. Ara, també la mineria és un tema sensible i s'ha de veure de passar de l'1% al 13% en quines condicions, perquè hi ha hagut alguns conflictes últimament amb les poblacions de la muntanya. Els productes que més s'exporten aquí, tenim el coure, l'or, el plom, i les destinacions són, bueno, Suïssa, Canadà i Xina. Xina és el... Bueno, ara el veiem amb un 23%, que fa 10 anys pràcticament no estava. És el principal comprador de mineria ara al Perú. El sector energètic, aquí hi ha 6.000 milions de dòlars en projectes d'aquí al 2016, perquè s'està invertint molt. Tenim empreses com Endesa,
Suez, IC Power, Duke Energy, que estan a la regió i es necessita molt, hi ha moltes obres, sobretot per portar energia a la part amazònica, que està aïllada. Per exemple, Iquitos no està integrada al sistema nacional i és un dels projectes més importants que té en cartera per inversió. La producció energètica a la matriu està, el 56% és d'aigua, tot el que és hidroelèctrica. De fet, fa una setmana Isolux va guanyar una obra molt important per una central hidroelèctrica a Arequipa amb un soci brasiler. I el gas natural també és molt important per l'energia. Renovables, poquet de moment, però s'està donant molta empenta. Aquí ni figura l'eòlica, però hi ha molts projectes d'eòlica i el govern està donant molt interès, especialment a l'eòlica. La petroquímica també és un sector molt important al Perú, perquè té una producció de gas molt forta, el que és Camesa. Perú és l'únic país de la costa pacífica que és autosostenible en gas, o sigui que no necessita importar. I és un potencial pol petroquímic perquè té una cuenca petrolífera que s'ha d'explotar encara de 30 milions d'hectàrees. També s'ha integrat tot el que és el gas natural i a la part d'hidrocarburs líquids. Aquí hi ha possibles inversions molt interessants per tres plantes d'amoníac, dos de nitrato d'amonio i dos plantes d'urea i una d'etilè. Aquí veiem la puja de la producció de gas des del 2008 i l'importació de productes derivats del metà i l'importància que té l'urea, per exemple, per la importació. Passem a un altre sector, que res a veure, la part de serveis i outsourcing. A Perú tenim un avantatge molt gran, que és la part de per empreses que es volen instal·lar allà, pels call centers, que és una mà d'obra molt competitiva, de $270, i també alguns avantatges fiscals, com que no estan afectats per l'IVA. Sí? I també disponibilitats a la part tecnològica i a la part immobiliària, o sigui, es troben facilitats per instal·lar-se allà. Això, tot això amb la nova llei de protecció de dades que està vigent des de l'any 2011, que permet a les empreses, o sigui, tenir aquesta protecció que abans no la tenien. Això per donar una empenta al sector. Les exportacions del servei de contact centers es dirigeix, bueno, principalment als països del castellà, i això és un 50% d'Europa, que serà pràcticament tot Espanya, Sud-amèrica, Centroamèrica i una petita part a Nord-amèrica. I els sectors que treballen més els contact centers són telecomunicacions, tota la part de banca, retail, fins i tot el govern, turisme també molt. El sector immobiliari és un altre sector molt dinàmic. S'està parlant, s'està dient que hi ha una bombolla en algunes parts de Lima, sobretot a la part de San Isidro, Miraflores, però hi ha una demanda enorme de vivenda a tot el país. Es calcula que dues terceres parts de les vivendes del país són autoconstruïdes, doncs hi ha molt per fer. I l'any passat, que va ser un any molt dolent a nivell global, la construcció va créixer al 15%. A veure, aquí podem veure el que és la diferència entre el dèficit quantitatiu, que és sol del 20%, i el dèficit qualitatiu, que és el 79%, gairebé el 80%. Dèficit qualitatiu són cases que ja estan les cases, però que tenen deficiències, que no tenen accés a l'aigua o a l'electricitat. Doncs el 80% té aquest dèficit.
que és bastant elevat. També, per altra banda, veiem com pugen els crèdits, i això està més vinculat a la bona situació de la classe mitjana. Si dividim per regions, per lo que és urbà i rural, ens adonem en el que és el dèficit qualitatiu, que l'àrea rural, que representa 553.000 vivendes, el 90% té algun tipus de dèficit qualitatiu. Això vol dir que es necessita aigua i llum, bàsicament. I a l'àrea urbana, el 68%. Infraestructures. Aquí parlarem una mica, farem algunes coses, i la setmana que ve tindrem una altra presentació sobre aquest tema, no? Sí? Puntualment sobre infraestructures. A veure, tot aquest creixement, aquests acords internacionals que ha signat Perú, signifiquen que s'han de tenir infraestructures competitives per poder portar els productes als ports, per poder exportar, sigui a l'Àsia, Europa o als Estats Units. Doncs es necessiten i són prioritàries millores als ports, a les carreteres i també a les vies fèrries, pel que és la mineria. Tenim compromisos d'inversió pel 2013 de 7.300 milions i una inversió programada fins al 2016 de 17.700 milions de dòlars. Sí? Això inclou tot el que és obra pública i l'associació pública-privada. Aquí tenim, bueno, els subsectors més forts, o sigui, hi ha un esforç molt gran a tot el que és la xarxa viària, la ferroviària, l'aeroportuària és bàsicament la modernització del port del Cusco, de l'aeroport del Cusco, portuària és el port de Pisco, ja està pràcticament acabat una millora del port del Callao, i el port del Pisco s'està per millorar, i hidroviària és millorar totes les vies de l'Amazones que porten per comunicar diversos ports que estan sobre l'Amazones per la sortida a l'Atlàntic, o sigui cap a Manaus i entrar per Brasil i sortir els productes per allà. Pensem que no hi ha una carretera de Quitos al país. Quan has d'anar a Quitos i vas en avió, no està comunicada per carretera. I aquí, bueno, les quatre prioritats més importants del Pla Estratègic d'Infraestructura al Perú, que és, per una banda, asfaltar i construir una part important del que és la longitudinal de la Sierra. No sé si recordeu el mapa que hem vist, la part central és tota muntanya. En aquesta part hi ha petits trams de carretera, no hi ha una carretera que vagi de sud, que connecti de sud a nord per la muntanya. Has de baixar la costa on està la Panamericana i tens una sola carretera que va de nord a sud del país. Doncs una de les prioritats del govern és avançar en diferents plans, trams, ja s'està fent el primer tram, d'unir tota aquesta carretera longitudinal que està a la Sierra. I també això es connecta amb el quart punt, que és la banda ampla per 190 capitals de províncies, que en tota aquesta carretera portarà la banda ampla a les ciutats. També millora i construcció i rehabilitació de 1.000 ponts, que per diversos motius o no es van construir o per problemes del Niño climàtic i tot, a la muntanya es van perdre. La construcció de la xarxa de metro, continuar amb la construcció de la xarxa de metro de Lima i acabar aquesta, la línia 2 AT Callao, que porta fins a l'aeroport, el metro. I tota aquesta xarxa dorsal de fibra òptica
que té l'ambició d'integrar 190 ciutats. Aquest és un pla molt internacional, molt, molt interessant i que ajudarà a posar en un pla tecnològic al país. Bueno, aquí una mica les fonts, Asunas, Cedapal, Capeco i sobretot Proinversión. I, bueno, no resta més que donar-vos les gràcies i quedar a vostra disposició per qualsevol pregunta.